A Eivissa, una dona de 48 anys roman ingressada en estat greu a l'Hospital Can Misses després de precipitar-se del segon pis d'un hotel. Els fets s'han ocorregut a les 4 de la matinada a Escanar, un establiment de l'avinguda de Punta Araví. Una ambulància al 061 ha traslladat la dona britànica a l'hospital amb traumatismes. La Guàrdia Civil s'ha fet càrrec de la investigació.